Hola, bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes a tots i a totes en aquesta sessió informativa de la convocatòria d'Impuls pel Territori d'aquest any 2025. Portem ja 6 edicions consolidades, aquest any és la 7a edició de la convocatòria i estem molt contents i molt il·lusionats de poder seguir obrint i convocant aquesta edició i destinant-hi més recursos fins i tot, aquest any a nivell de dotació rècord. A aquesta sessió ens acompanyen Joan Melero, director de la Fundació Pinae. Hola, Joan. Hola, bona tarda. El Guillem Palà, coordinador de projectes de la Fundació Pere Tarrés. I jo mateixa, Judit Soteres, que sóc la tècnica responsable d'Acció Social i que porta la convocatòria de la Fundació Pinae. Aquesta sessió tindrà una durada d'una horeta, més o menys, i s'estructurarà en 3 parts. La primera, en la que es farà una breu introducció de la convocatòria, fent una miqueta de pinzellades de les seves bases, i en la segona part el Guillem ens parlarà sobre aspectes claus en la formulació dels projectes, explicant una nova modalitat que aquest any duem a terme, incorporem dintre de les bases de la convocatòria, i fent reflexions en l'entorn de la difusió, també l'impacte, i tornar a fer esment de la innovació en el disseny de projectes. La tercera part ja serà un torn obert de preguntes que podeu formular a micròfon alçat o bé apuntant en el xat les diferents qüestions o dubtes que pugueu tenir. Us demanem que si durant el que duri la sessió us formula alguna pregunta us l'anoteu en el xat i a la part final d'aquesta sessió intentarem donar resposta a les màximes dubtes que puguin sorgir. S'aniran també projectant unes diapositives que donaran una miqueta de suport en totes les explicacions que anem donant i aquestes diapositives us les facilitarem amb algun recurs que pugui sorgir també després per correu electrònic, per la qual cosa tenim els vostres correus electrònics amb les persones que us heu inscrit. Si hi ha alguna persona que està aquí i que no s'ha inscrit, sisplau envieu-nos un correu electrònic a convocatòries@pinae.cat, us ho recordarem en el xat, perquè us puguem enviar amb el vostre correu electrònic perquè us puguem enviar tot aquest material. D'acord? Perquè no hi hagi, sisplau, interferències en el so, recordem que poseu els micros en silenci i res, en la mesura que a la tercera part vulgueu fer preguntes, alceu la mà o ens poseu la pregunta en el xat i anirem resolent. Finalment, per la meva part, ara la introducció, moltes gràcies per estar aquí, moltes gràcies per dedicar aquest temps, esperem que us sigui d'utilitat i una miqueta us informem també que el webinar serà enregistrat, que el penjarem en el nostre canal YouTube, com podeu trobar els anteriors webinars que hem anat fent per repassar. Si sorgeix algun dubte o alguna explicació, doncs podeu tornar-lo a veure. Llavors, res més. Comencem, doncs. Passo la paraula a en Joan. Bona tarda. Hola, bona tarda. Moltes gràcies per l'interès que mostreu per l'entitat i sobretot amb aquesta convocatòria. Ja sabeu que ahir vam presentar aquesta 7a edició de la convocatòria d'Impuls pel Territori 2025 de la Fundació Pinae, una oportunitat, sens dubte, per fer realitat projectes que generin un impacte social i que ens ajudin a tots a reduir les desigualtats. Creiem fermament en la innovació com a motor de canvi. Quan innovem amb consciència social, que és el que tots tenim present en aquesta convocatòria, apropem persones, escurcem distàncies i d'alguna manera també creem un futur més equitatiu per a tothom. I aquesta convocatòria no és ni més ni menys que un pas més en el nostre compromís com a entitat per impulsar iniciatives que transformin realitats i que millorin la qualitat de vida de les persones en situació de vulnerabilitat especialment. Per tant, estem molt contents de poder-ho fer, estem molt contents que ens ajudeu a fer-ho possible i bé, enguany la Fundació va decidir en un gest generós i absolutament d'esforç col·lectiu que aquesta convocatòria tenia que créixer i en aquest cas ha crescut en quant a dotació global fins als, com sabeu, 600.000 euros. 600.000 euros de dotació, que són, com deia, un esforç molt important, que distribuirem en 4 grans línies. Una línia d'acció social tradicional, ben coneguda per totes i tots,
una línia de promoció cultural, educativa i esport inclusiu, una tercera línia de medi ambient que fa 2 anys ja que vam implementar i que està tenint uns resultats increïbles i que estem també molt orgullosos de tots els projectes que s'han pogut impulsar a través de les convocatòries precedents, i una nova línia que és la línia de recerca i investigació tant biomèdica com social, que esperem que tingui també un ressò i un impacte destacat a través d'entitats de tercer sector, com sou les que crec que us heu presentat en aquesta convocatòria o que us presentareu en aquesta convocatòria, i que segurament estarem també molt orgullosos dels projectes que es presentaran. Preveiem una gran participació, volem que hi hagi una gran participació, evidentment, tot i que la perspectiva no és competitiva en cap cas, sí que és veritat que hi ha una avaluació i que hi ha unes puntuacions que estan en relació amb uns paràmetres que intentarem clarificar el més possible durant aquesta sessió, i que l'únic que fan és posar un ordre entre uns projectes i uns altres. Per nosaltres tots els projectes són importants, totes les entitats sou importants, i per tant l'esforç que feu per presentar-vos i treballar no només amb els projectes sinó en tot el que feu durant tot l'exercici, durant tot l'any, durant tots els anys, és molt valuós per nosaltres, no? I per això aquesta vocació de proximitat que tenim, i per això el món no s'acaba amb aquesta convocatòria. El món continua i, evidentment, quan visibilitzem projectes d'interès, projectes macos i entitats que realment estan aportant valor i talent en el territori a les persones, no ens conformem amb la convocatòria i ens apropem o ens intentem apropar per estimular, generar xarxa i trobar maneres d'ajudar-vos a divulgar i a fer possibles els vostres projectes. Però bé, la convocatòria és el que és, té la dotació que té l'estructura que té i té les bases que té, i les hem de respectar, i per complir amb aquest respecte formal tenim la sort de poder comptar amb el suport de la Fundació Pere Tarrés, on Guillem està aquí amb nosaltres i ens explicarà els aspectes operatius d'aquesta nova convocatòria. D'acord? Bueno, jo ja callo i et cedeixo la paraula, Guillem, i a partir d'aquí en el següent torn ja us deixem a vosaltres que ens massacreu en tots els dubtes que pugueu tenir i que d'aquí sortiu amb una idea molt completa del que pugueu necessitar per fer més visibles i el més complerts els vostres projectes a efectes de la convocatòria. D'acord? Vinga, moltes gràcies. Molt bé, Joan. Molt bé, Joan, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies, Judit, també per convidar-nos, per confiar en nosaltres una vegada més en aquesta 7a edició de la convocatòria, d'acord? Jo passaré una miqueta ràpidament als aspectes així més formals de la convocatòria i després m'estendré una miqueta més amb aquesta novetat que fem aquest any, d'acord? Recordar-vos que hi ha a la pàgina web pinae.cat/convocatòries teniu tots els materials de suport per tal de presentar la vostra sol·licitud, d'acord? Us animem moltíssim a recuperar-ho perquè moltes de les coses ja tenen a veure amb convocatòries anteriors, d'acord? Simplement, així, a mode de titular, com comentava el Joan, remarcar novament aquest increment de la dotació ja fins a 600.000 euros, d'acord? Aquest any, en quant a criteris de valoració, el que també una de les coses de les quals volem fer èmfasis és una miqueta amb el projecte estratègic de la Fundació Pinae, donar valor a la iniciativa de la plataforma d'impuls del voluntariat, d'acord? Sabem que el voluntariat és una part molt important d'aquesta acció social i sabem que encara és més important quan es fa bé, quan es fan garanties tant per les persones que el realitzen com per les persones que el reben. I per això la Fundació Pinae vol contribuir amb aquestes bones pràctiques cap al voluntariat, i per això també en aquesta convocatòria volem valorar aquelles entitats que s'han animat a formar part de la plataforma. Això no vol dir, òbviament, que les que no formeu part no us podeu presentar. M'ho sentireu dir una vegada, 2 vegades, 3 vegades. Us animem a participar. Les que ja heu rebut la subvenció, l'ajut en anys anteriors, ja sabeu que és possible. Animem a les que encara no heu pogut disposar d'aquests fons, que us animem, perquè a més és una cosa que també valorem, les que us presenteu per primera vegada, d'acord? Això per una banda. La segona, hem incorporat aquest concepte amb les 4 línies de narratives d'impacte.
tampoc no us ha d'espantar. Simplement el que volem que ens expliqueu una miqueta és, més enllà de les activitats que feu, com aquestes activitats revertiran amb el territori, com aquestes activitats, més enllà de l'activitat en si, afectarà a les persones que participen i inclús més enllà de les persones que participen en les activitats. D'acord? Per exemple, si feu alguna temàtica d'inserció social, aquest projecte d'inserció social pot fer que una persona aconsegueixi feina i a partir d'aquests recursos també pot beneficiar tota la família, inclús a la comunitat de la que forma part. Volem que us expliqueu això. I a la guia de sol·licituds us donem alguna forma, us expliquem com fer aquestes narratives d'impacte. I la novetat més important d'enguany és l'obertura d'aquesta nova modalitat de promoció de recerca biomèdica o social. Llavors, primer aclariment. Dins d'aquesta modalitat hi ha dues possibilitats. Hi ha la possibilitat de que l'entitat que presenta el projecte, que sempre ha de tenir la seu a la vegueria Penedès, sigui la que presenta executi la recerca. Això és la primera modalitat. I a partir d'aquí hi haurà veureu a la sol·licitud una sèrie de camps que seran particulars per aquest cas. Però també, una miqueta, recuperant aquest esperit que sabem que hi ha moltes entitats que el que us agrada, el que feu, el que porteu fent durant temps és recaptar, d'alguna forma, aixecar fons per donar suport a altres recerques que s'estiguin executant a nivell de Catalunya, i que ja tingueu una col·laboració, això és important, que ja tingueu un conveni de col·laboració vigent des de fa almenys 2 anys, volem premiar aquesta col·laboració obrint una nova modalitat on l'entitat que presentarà el projecte serà de la vegueria Penedès, però donem la possibilitat de que qui executi la recerca sigui una altra entitat que no ha de ser de la vegueria Penedès, tot i que sempre haurà de ser en el context Catalunya. Ara us donarem més claus per entendre aquesta distinció, d'acord? Aquí una miqueta, això ho tindreu a les bases, simplement desgranem els diferents diferents sublínies dintre de cada modalitat. En el cas de la modalitat A podem donar suport fins a 25.000 euros i heu de portar un mínim del 20% de recursos propis. En el cas de la modalitat B, suport fins a 10.000 euros i haureu de portar el 10% de recursos propis o externs al projecte. En el cas de la modalitat C, de projectes mediambientals, suport fins a 15.000 euros i haureu de portar un 10%. Recordeu també que es poden presentar projectes de millora de l'accessibilitat o més transversals, per dir-ho així, de cohesió social, d'interculturalitat. En aquest cas el que haureu de fer és veure a quina línia, quina temàtica es treballa més en aquest projecte, i també podeu presentar projectes d'educació o millora d'infraestructures. En aquest cas haureu de presentar la factura pro forma en el moment que presenteu la sol·licitud. I ens parlarem una miqueta més amb aquest tema, que és la modalitat D. Què volem financiar amb la modalitat D? Amb la modalitat D podem finançar suport fins a 50.000 euros. Veieu que la dotació possible, que no vol dir que hagueu de fer un projecte de 50.000 euros, on demaneu el finançament de 50.000 euros. És suport fins a 50.000 euros. Però sí que és veritat que sabem que les recerques, especialment en el camp biomèdic, són cares, i per això, per aquest cas, per aquesta raó, aquesta modalitat donem suport fins a 50.000 euros i en aquest cas el tant per cent que s'ha de portar de recursos propis és un 5%. Repeteixo, no han de ser 50.000 euros, podeu fer un projecte superinteressant on tingui inclús algun caràcter social, algun tema de recerca, fer entrevistes per aixecar cert coneixement sobre qualsevol temàtica i podeu dir, mira, jo per fer això necessito 10.000 euros. Doncs demaneu 10.000 euros, d'acord? Què podem finançar? Podem finançar impuls de recerques en els camps biomèdic i social, podem finançar l'obertura de noves línies de recerca, podem donar impuls a grups de recerca que ja estan consolidats, beques de recerca, per exemple, podeu dir, mira, jo durant 2 anys el que vull fer és tenir un postdoc, una persona que ja tingui el doctorat,
però que em treballi investigant aquest tema concret, i això em costarà tants diners, i això és el que et demano, d'acord? Això ho podem demanar. Llavors, i algunes de les altres coses són impuls d'altres àrees d'acció si ens ho justifiqueu de forma pertinent. Una altra novetat és que, en aquest cas, com que sabem que les recerques molts cops tenen un procés bastant lent, per dir-ho així, no? Prolongant en el temps, el que fem només amb aquesta modalitat és que allarguem el període d'execució fins als 24 mesos. Tota la resta de projectes s'han de dur a terme amb un període d'execució de 12 mesos, en aquest cas donem la finestra fins als 24 mesos. Aquesta és potser la diapositiva més important que hi ha al dia d'avui, perquè jo us presentaré moltes de les coses que us han presentat aquí, tant el Joan com la Judit, ja apareixen en documents anteriors. Per això, el que volem fer és recordar-vos una vegada i una altra que teniu la guia de sol·licituds, que cada cop millorem, cada cop refinem, cada cop ampliem. En aquest cas hi ha un apartat específic per la modalitat D, perquè sabem que és una modalitat ambiciosa i que té certes peculiaritats respecte a la resta de modalitats. Ara us faré 5 cèntims de cada un d'aquests tips, d'aquestes ajudes de com omplir els formularis, però us remetem a que aneu allà i ho consulteu, d'acord? Teniu unes preguntes freqüents que també cada any les anem reformulant a partir de preguntes que ens aneu fent arribar al llarg de les convocatòries. Us animem moltíssim a revisar els webinars tant de l'any passat com de fa 2 anys, també els teniu penjats a pinae.cat/convocatòries, i aquí teniu el link si voleu accedir directament. Allà vam fer èmfasis l'any passat en molts temes, per exemple, innovació, impacte, difusió, tots aquests temes que avui no comentarem potser en tant detall, apareixen allà. Llavors us animem a anar-hi, a recuperar-ho per veure una miqueta les claus de com es pot fer un bon projecte, de la boca de la persona que, a part de jo, de la persona que avaluarà aquests projectes, d'acord? Per això, un altre cop, animar-vos a recuperar-ho i a consultar-ho en el moment de fer la sol·licitud. I teniu aquest mail obert, d'acord? No us n'esteu de preguntar tot el que no entengueu, tot el que teniu dubtes, convocatòries@pinae.cat, d'acord? Qualsevol dubte ens podeu escriure i nosaltres us contestarem amb la major brevetat possible. També us diem, si ens envieu 3 dubtes el dia abans de tancar la convocatòria, és molt probable que no us puguem respondre. Per això, animar-vos a fer la sol·licitud abans d'hora. Sabem que tenim la Setmana Santa pel mig, animar-vos a començar a donar-li voltes a quin projecte podria ser interessant presentar abans de Setmana Santa i, com a molt, poc després de Setmana Santa ja ficar-nos a fer les sol·licituds i, si pot ser, a enviar-les, perquè llavors és quan sortiran els dubtes. I teniu algun formulari guia específica de xarxanet per la confecció de projectes. Una vegada més, no tingueu por a llançar, a provar, a sol·licitar aquests projectes. Amb això no m'extendré massa, només una pinzellada general de... Tot això està copiat de les bases, llavors aneu allà. Una miqueta, qui s'hi pot presentar, els requisits de les entitats, han de ser organitzacions de l'economia social i solidària, de l'economia social, incloent les entitats de naturalesa jurídica privada sense ànim de lucre, per exemple, centres especials de treball d'iniciativa social, empreses d'inserció i cooperatives, entre molts altres, i han d'estar inscrites al registre corresponent. Coses que ens han passat en anteriors anys, que se'ns han presentat empreses. O sigui, si hi ha una entitat amb afany de lucre, lògicament no té cabuda. Si és una empresa, petit o gran, si és un professional, petit o gran, és diferent. No està en la naturalesa de la convocatòria finançar projectes de visió mercantil o de visió econòmica de mercat. També ens hem trobat peticions directes d'entitats públiques, corporacions i altres tipus d'entitats públiques. Si es tracta d'una fundació de perfil públic però sense afany de lucre,
bueno, sí que podria ser, però clar, una administració pública no pot concórrer amb aquest tipus de convocatòria i ens hem trobat en alguna ocasió. Per tant, creiem que està molt clar, ja no és la primera convocatòria, en portem 7 amb aquesta i creiem que està molt clar. Nosaltres agraïm tots els interessos i agraïm també les voluntats sempre que són ben intencionades, que sempre és el cas, no? Però lògicament és una limitació de base i el subjecte en concret al qual va adreçada aquesta convocatòria està molt ben definit. Disculpa. D'acord, Joan, moltíssimes gràcies per aclarir-ho. Això és important a les 3 modalitats A, B i C, però també és important tenir-ho molt clar a la modalitat D, d'acord? Igual que cap entitat amb afany de lucre o administració pública pot demanar de dur a terme un projecte d'intervenció directa, tampoc poden demanar directament de fer una recerca, d'acord? Per això sempre fiquem aquest filtre que s'ha de demanar a través d'una entitat de naturalesa privada, naturalesa jurídica privada, sense ànim de lucre, d'acord? En el cas de les modalitats A, B i C, ha de tenir almenys experiència amb la intervenció directa amb un projecte similar al que presenteu, i en el cas de la modalitat D, doncs, s'ha de tenir una trajectòria de recerca reconeguda, d'acord? Recordeu un momentet la diferència entre modalitat D1 i D2, d'acord? Modalitat D1 és aquesta entitat sense ànim de lucre demana de fer la recerca i fa la recerca. També ha de tindre una trajectòria on ja hagi fet algun tipus de recerca, d'acord? No s'hi val a dir, mira, demano 50.000 euros quan no he fet mai una recerca perquè donen més diners que a la modalitat la modalitat A, per dir alguna cosa. No. Aquí ha d'haver-hi una trajectòria de recerca consolidada, d'acord? En el cas de la modalitat 2, també ha de ser una entitat sense ànim de lucre la que demani aquest projecte, però en aquest cas pot ser que qui executi la recerca sigui una altra institució, d'acord? Aquí, disculpa'm, aquí haig de dir un donde dije digo perquè ens podem trobar amb la situació de que el sol·licitant sempre serà una entitat sense afany de lucre, una fundació, una associació, una cooperativa, però aquí sí que és possible que ens trobem davant d'una universitat, davant d'una facultat, davant d'una institució, un institut de perfil públic relacionat amb l'àmbit sanitari, com ens hem trobat amb les situacions en què hem col·laborat a través de Musicveu, no? O sigui, aquí haig de fer un parèntesi de tot el dit fins ara, perquè sí que en el cas de la modalitat D2 d'investigació i recerca sí que hi pot ser el destinatari final, perquè és així, perquè al final els instituts d'investigació biomèdica estan vinculats amb centres sanitaris en la majoria de casos, o poden estar vinculats amb centres universitaris i per tant aquí sí que es farà una excepció, però lògicament sempre i quan l'intermediari, el que sol·licita, el que fa la sol·licitud d'aquesta aportació sigui una entitat sense afany de lucre resident al territori, i territori ja sabeu quin és, el territori que ens donem per nostre, que és el Penedès, o sigui el Gran Penedès, la Vegueria, l'Alt Penedès, el Baix Penedès, el Garraf i l'Anoia. Et deixo. Genial. Guillem, disculpa. Qualsevol clarificació és benvinguda. D'acord? Llavors, en aquesta modalitat D2, ara que està com ben clarificat, el que us demanem és que l'entitat que presenta sigui de la seu de la Vegueria Penedès, que la recerca es dugui a terme a Catalunya i, com us avançava abans, que hi ha d'haver un conveni de col·laboració vigent des de fa almenys 2 anys. D'acord? Això us ho demanem. D'acord? Llavors, una miqueta la documentació us podeu descarregar els formularis de la pàgina web. Els formularis són editables només als camps on s'ha de posar coses, per dir-ho així. Vull dir que és molt intuïtiu tot plegat. Igualment, si teniu qualsevol dubte, ens escriviu. Llavors, una vegada el tingueu tot complimentat, feu un PDF d'això i pengeu juntament amb els altres documents. Heu de tindre un acord signat de la Junta Directiva o l'òrgan de govern de l'entitat o el representant legal, d'acord? Si hi ha algun tipus de compra o lloguer d'equipaments hi ha d'haver el pressupost o la factura pro forma, i en el cas de la modalitat D, D2, no? Quan hi ha aquesta interconnexió entre una entitat que demana de fer el projecte i una altra entitat ha d'executar la recerca, us hem fet un model que teniu ja penjat també a la web, que és la carta de compromís, que bàsicament
és una carta on les dues entitats es comprometen a dur a terme el projecte i us demanem una breu descripció de les activitats en què consistirà el projecte. D'acord? Una miqueta aquí, com us he dit, descarregueu, veureu una pestanya on fica presentació de projectes i allà ho pengeu tot. Teniu temps fins al 29 d'abril, però novament, si us plau, no ens envieu tot al final perquè, a part de que ens col·lapseu una mica el sistema, fins que no us ho fiqueu, fins que no us fiqueu a enviar-ho, no tindreu les preguntes i a l'última hora no us les podem respondre. Llavors, animar-vos a fer-ho abans. D'acord? Llavors, a partir d'aquí, bastant breu, d'acord? Vaig una mica rapidet i després ja aclarim tots els dubtes que puguin sorgir. Alguns camps específics de la modalitat D, d'acord? Els camps específics de la modalitat A, B i C els podeu recuperar al webinar de l'any anterior. Per exemple, en aquest cas, el que demanem és una miqueta de descripció de la institució de recerca, no? Doncs la missió, les activitats habituals, quin és el volum de recerca habitual, no? Una miqueta d'explicació. Us demanem si és això, si l'entitat que presenta el projecte serà l'encarregada d'executar la recerca, en aquest cas serà modalitat D1, i en el cas de que sigui modalitat D2, o sigui que no, el que us demanem són les dades de la institució que durà a terme la recerca i una mica de la relació de l'entitat que presenta el projecte i l'entitat que du a terme la recerca, no? Com heu col·laborat, de quina forma heu col·laborat, si és recollint fons per recerca o si va més enllà d'aquesta recollida de fons. D'acord? Us demanem així una miqueta de trajectòria de l'investigador o investigadora principal i una mica del grup de recerca, d'acord? Breument una miqueta de quin camp treballa, quines publicacions té, amb quins camps això ha treballat, si tenen algun tipus de reconeixement, diferents temàtiques i les recerques desenvolupades en els últims 5 anys, no? Igual que a les altres modalitats us demanem una miqueta projectes desenvolupats en els últims 5 anys, aquí us parlem de recerques, no? Amb dades habituals com poden ser el nom, data, quina quantitat se us ha finançat, tot això. D'acord? Llavors, una altra cosa molt important, aquí fica, important, d'acord? Pot ser una recerca singular o un finançament d'una recerca activa, d'acord? Però, en el cas de que sigui un finançament d'una recerca activa, que és igual de vàlid i avaluarem igual que si és una recerca singular, ens heu de deixar molt clar amb què es gastaran els diners que demaneu. I amb això dic, per exemple, pot ser que esteu estudiant, després us ficarem algun exemple, no? Pues, esteu estudiant una línia de tractament de càncer, no? Doncs dieu, pues mira, amb aquests diners el que faré serà llogar, contractar una persona durant 2 anys perquè em faci unes proves estadístiques que necessito per saber si aquest tractament és eficaç. D'acord? Això s'ha d'especificar molt bé, delimitar molt bé què és el que farem amb aquests diners que demaneu, perquè també això serà el que serà auditable, d'acord? D'alguna manera, el que ens haureu de donar proves d'alguna manera que s'ha fet aquesta feina i on haureu de fer difusió, on haureu de fer publicacions, tot això, d'acord? Per fer-ho una miqueta més fàcil, ficarem un parell d'exemples, o sigui, un exemple del camp biomèdic i un exemple del camp social i a partir d'aquí anirem responent algunes de les preguntes que hi ha, d'acord? Per exemple, imaginem un exemple d'un estudi biomèdic, X, que pugui ser, vull estudiar els mecanismes moleculars de la neurodegeneració en el cas de la malaltia de Parkinson utilitzant models de cultiu cel·lular i animals, per exemple. O, en el camp social, estratègies per la inclusió de joves migrants a les zones rurals del Penedès, per dir alguna cosa, d'acord? I ara intentem omplir els formularis amb aquests 2 exemples, ficant algun tipus de cosetes que serien interessants, d'acord? Això, estic parlant de la modalitat D, però a totes les entitats els pot ser útil, perquè tot i que no us demanem específicament estat de l'art, per dir-ho així, perquè és un terme com molt científic, sí que us demanem la justificació de les necessitats i tot el que hi ha aquí també d'alguna forma es pot utilitzar en la modalitat A, la modalitat B o la modalitat C, d'acord? Específicament i més important a la modalitat D, no? Per exemple, en aquest apartat d'estat de l'art i justificació de les necessitats s'ha d'explicar la pertinència de la recerca, no?
de quina forma s'ha treballat fins ara i quin és, aquest últim punt és molt important, el buit de coneixement que hi ha i que a la recerca intenta donar resposta, no? De dir, doncs mira, hi ha la hipòtesi de que hi ha 3 formes de curar certs tipus de càncers, A, B i C, i de moment s'ha estudiat molt la primera, s'ha estudiat molt la segona, però la tercera no s'ha estudiat. Doncs a partir d'aquí justifiqueu amb dades objectives tant el que s'ha fet anteriorment com el que no acaba d'estar estudiat. D'acord? Fiquem alguns exemples. Per exemple, en el camp del que dèiem del Parkinson, d'acord? La malaltia del Parkinson és una patologia neurodegenerativa que depèn d'aquests tipus de neurones. El mecanisme molecular, d'alguna forma, doneu compte que sabeu de què parleu i de la temàtica, d'acord? Hi ha alguns tractaments que s'estan donant, però no aconsegueixen frenar la progressió de la malaltia. I el que volem fer amb aquesta recerca és intentar trobar algun tipus de mecanisme per combatre, per frenar la progressió de la malaltia. D'acord? Aquest seria un exemple ben explicat d'aquest camp. Per exemple, en el camp social, l'exemple aquest de joves migrants a la vegueria Penedès, no? Podríem dir que ha estat una recerca que ha estat poc abordada des del camp social, no? Ja que la recerca se centra majoritàriament en àrees urbanes, mentre que les zones rurals pateixen una manca d'infraestructures de suport adequades, no? I ho referencieu amb certs autors que parlin de tot això. No? Aquí es descriu, per exemple, les barreres lingüístiques i socials que tenen aquests joves que intenten establir-se a les vegueria Penedès i algunes coses per justificar que la recerca té sentit d'alguna manera. D'acord? Tema d'innovació. Què vol dir innovació? Això és molt similar també a les altres modalitats. Innovació no vol dir que hagueu de fer una nau espacial per anar a Mart. D'acord? El que volem dir és quins són els criteris més novedosos que incorpore o el vostre projecte o en aquest cas la vostra recerca. D'acord? Estem parlant d'una innovació temàtica, estem parlant de que és una temàtica, com hem vist abans, que no ha estat estudiada encara o ha estat estudiada d'una manera però no d'una altra. Estem parlant d'una innovació metodològica, d'acord? Estem provant algun tipus de metodologia, estem fent una prova pilot des del camp social o des del camp més biomèdic, per dir-ho així, igual estem provant algun altre tipus de forma de cribar certs resultats, d'acord? Hi ha una innovació tecnològica, no? Quin és el valor afegit que diferencia aquesta recerca? En aquest cas, per exemple, podríem dir que l'ús de models cel·lulars èquids serveixen, a diferència d'altres estudis, per imiten millor la malaltia humana, no? I per això utilitzem aquests tipus de models que no s'havien utilitzat en èpoques anteriors. D'acord? En el camp de l'exemple social hi hauria la innovació tant del camp d'estudi, no? Com de la forma d'intentar solucionar-ho, no? A partir de xarxes de suport locals, o s'utilitzarà tecnologia per fomentar l'espai intergeneracional, d'acord? D'alguna forma, que és el que incorporem de mirada innovadora. Òbviament, hem de tindre molt en compte totes les consideracions ètiques, d'acord? Quan hi ha algun tipus de protocol ètic, hem de ficar-ho a la sol·licitud, d'acord? I la forma com es tractaran, per exemple, dades personals, dades sensibles, també ho hem de ficar a la sol·licitud. En el cas de que participem en col·lectius en situació de vulnerabilitat, hem de tindre molt en compte com gestionarem aquest camp. D'acord? Com es gestionarà el consentiment informat. Tot això és el que volem que li doneu una volta abans de presentar-nos al projecte. No? Per exemple, en el cas del Parkinson, hi ha un comitè d'ètica en l'experimentació animal. D'acord? Això ho passo una mica així ràpid, però podeu recuperar quan us passem les diapositives. Per exemple, a la declaració de Helsinki per la recerca biomèdica, almenys sabem que sabeu, si ens fiqueu això, quins són els estàndards
per la reflexió ètica i la bona pràctica de la recerca. D'acord? I en el camp social, per exemple, clar, és un tema que hi ha moltes dades sensibles aquí. Us heu d'explicar com es gestionaran. Ens heu de dir és que potser alguns d'aquests joves que participen a la recerca estan en situació d'irregularitat. Com gestionareu aquestes dades? Assegureu que no les utilitzareu en contra seva? Tota aquesta reflexió és una miqueta el que volem que ens expliqueu, d'acord? Delimitació de la recerca, una miqueta el que ja us he explicat abans, d'acord? Quan es tracta d'una recerca dintre una recerca més gran, cal definir amb claredat quins són els límits, d'acord? I vincular-ho amb els objectius específics del projecte. Per exemple, en el cas del camp biomèdic, podria ser creació de models cel·lulars i animals, disseny de metodologies, coses com molt concretes, no? En el cas del camp social, que potser és una recerca més holística, per dir-ho així, doncs què fareu exactament, d'acord? Si fareu grups de discussió, si fareu entrevistes, d'acord? I ja per acabar, un parell de coses. Una vegada, tot i que estem en recerca, d'acord, tant biomèdica com social, us demanem una miqueta que li doneu una volta a com fareu el tema de la difusió, d'acord? Difusió tant acadèmica com no acadèmica, d'acord? Volem que, d'alguna forma, igual que fem amb els projectes, aquest coneixement que genereu, d'alguna forma, pugui revertir en la societat i la societat pugui, d'alguna forma, ser-ne partícips o conèixer, almenys, aquests resultats, d'acord? Llavors, us demanem que feu una miqueta d'una reflexió i, igual que vam fer, igual que passa amb les altres modalitats, us demanem que ens presenteu com la Fundació PINAE pot participar també en aquestes accions de difusió, d'acord? Això és molt interessant, és una cosa que funciona molt bé, és una cosa que tant a les entitats en si com a la Fundació PINAE aquesta sinergia funciona molt bé i ho volem seguir potenciant també en el camp de la recerca biomèdica, d'acord? Llavors, per exemple, que es farà sessions informatives per interessats i ciutadania, es crearan materials divulgatius, es faran jornades de difusió, una miqueta què és el que voleu dur a terme per difondre els resultats d'aquesta investigació. I, finalment, les publicacions que teniu previstes del camp estrictament científic, d'acord? Quines publicacions es derivaran de la vostra recerca, d'acord? Una miqueta que doneu una volta a quines són les revistes o els congressos on ho voldreu presentar, si és en accés obert, per exemple, en accés lliure, per què presenteu allà, si heu presentat, òbviament us dona punts, per dir-ho així, si realment ja són revistes on ja heu presentat, heu publicat abans, d'acord? Per exemple, volem publicar els resultats d'aquesta investigació, els publicarem a Nature perquè és una cosa que pot donar una volta a la forma com es fa la recerca habitualment i tindrà molt impacte i per això ho publiquem aquí, d'acord? O en el cas del camp social, doncs amb revistes específiques, d'acord? I ara em sembla que sí, per acabar, el tema de sostenibilitat, d'acord? Igual que quan fem un projecte ho demanem que més enllà del projecte en si, què passarà quan el projecte s'acabi, o sigui, quan s'acabi el finançament de la Fundació PINAE i valorem que realment això sigui d'alguna forma sostenible, l'impuls que hem donat, igualment a través de la recerca també volem donar-li una volta i volem valorar aquest sentit, no? O sigui, si, per exemple, els models aquests poden beneficiar a d'altres recerques més enllà d'aquesta, o si pot servir perquè la indústria farmacèutica d'alguna forma tingui noves formes de fer tractaments farmacològics, per exemple, o, per exemple, la forma d'investigar amb persones migrades que arriben a la Vegueria Penedès pot servir per a altres tipus de projectes. Això també és el que us volem una miqueta compartir, d'acord? I fins aquí, una miqueta, així d'una forma bastant ràpida, ho he intentat fer concís, però sempre m'allarga una mica, però una miqueta la idea era ficar-vos exemples perquè poguéssiu veure una miqueta sobre el paper com dur a terme aquestes sol·licituds, d'acord? I, novament, reafirmar-me amb el fet de que, tot i que
sí que està enfocat bastant al tema de recerca. Molts dels projectes de la modalitat A, B i C us pot servir aquestes reflexions perquè el que fem una miqueta és intentar fer certs paral·lelismes amb la forma com construïm aquests formularis i, finalment, amb la forma com avaluem des de la Fundació Pere Tarrés. D'acord? Llavors, si us sembla, podem passar a la part de preguntes i... Molt bé, Guillem, gràcies. De res. Bé, jo només volia afegir a això que ha comentat el Guillem abans, moltes gràcies, molt ben exposat, que no ho deixo pel final. Primera, que us animeu a participar. I segona, que no ho deixo pel final, perquè al final això no puntua el fet de presentar ni més d'hora ni més tard, però sí que ens ajuda, lògicament, a analitzar amb més cura i amb més bona vista tot el que ens arriba i evita errors i evita que a vegades, que com que tots anem amb un calendari molt estret, doncs que tots arribem a port bé i que no tinguem després problemes a l'hora de fer les consideracions que s'hagin de fer d'acord amb la vàlua de cadascun dels projectes, no? Després, no sé, l'experiència d'aquests anys també ens ha portat també alguna altra sorpresa. No sé si vols comentar alguna cosa més, Judit. Sí, més que res, abans ho has comentat, Joan, se'ns han presentat empreses, persones jurídiques per presentar els seus projectes, que són molt importants i molt valorats, però que dintre la convocatòria no encaixen, no? Perquè la convocatòria, reforço aquest missatge, està adreçat a entitats de l'economia social. Avui hem rebut un missatge de som una cooperativa, ens podem presentar? Sí, les entitats de l'economia social i solidària es poden presentar. Centres especials de treball, empreses d'inserció, cooperatives i sobretot les entitats privades no lucratives i fundacions que són les destinatàries d'aquesta convocatòria. Sí, veiem que hi ha una pregunta al xat, les anem responent. Si teniu preguntes, podeu clicar una mà que hi ha dalt de tot del webinar, del Teams, que fica aixeca, o no sé en quin idioma ho tindreu, hi ha una mà. Si cliqueu aquí veiem les persones que necessiten fer preguntes i els hi anem donant pas. Llegeixo la primera pregunta. Des de DCA Noia us volem preguntar si en l'adquisició d'equipaments es podria sol·licitar l'adquisició d'un vehicle adaptat. La resposta és que sí. De fet, ja hem tingut projectes en aquest sentit d'adquisició de vehicles adaptats per moure, per programar activitats i per moure persones que tinguin mobilitat reduïda. Heu de tenir en compte a nivell de pressupost, a nivell de normatives, a nivell de normativa tenim coneixement que els anclatges fa 3 anys que hi van haver novetats. Revisar tot això, assessoreu-vos bé i sí, no hi ha cap inconvenient en presentar l'adquisició d'un vehicle adaptat, tenint en compte els llindars i en quina modalitat us presenteu. Entenem que si això també havia sorgit en algun moment i potser complementa la resposta. Si una activitat pot ser cultural, pot ser d'acció social, pot ser mediambiental, no? I teniu un dubte sobre en quina modalitat us voleu presentar, mireu estratègia de llindars, o sigui, mireu la modalitat, l'activitat prioritària, què prioritzem més? L'adquisició d'un vehicle per moure persones o el fet que es programin activitats culturals per fer amb aquestes persones? I a partir d'aquí hi ha 2 modalitats diferents on podríeu encaixar, amb 2 llindars de pressupost diferents, i llavors és vosaltres com a entitat en quina us definiu més i quina estratègia voleu seguir per presentar-vos a la convocatòria. Sí, de fet, el fet de sumar valors, el fet de sumar opcions, el fet de sumar elements d'aquest tipus, tant culturals com d'inclusió, d'integració, de participació, són molt importants per a nosaltres a l'hora d'avaluar. Llavors, un dels temes que comentàvem justament abans era el tema de l'estímul del voluntariat. Per la Fundació és molt important i hem modificat la nostra missió com a entitat per incloure el fet del voluntariat, de la solidaritat en temps i de la solidaritat entre persones, i per això en aquesta convocatòria incorporem un nou element de valor
que es considerarà en l'avaluació, que és el fet que les entitats tinguin un pla de voluntariat i que estiguin desenvolupant el seu pla de voluntariat en el marc del territori que ens ocupa. Òbviament, l'esforç que va fer la Fundació fa poques setmanes per posar en funcionament la plataforma i per ajudar les entitats a formalitzar el seu model de voluntariat d'acord amb la normativa ens és més senzill de seguir i de validar que si ens ho expliqueu i teniu la iniciativa. Evidentment, no podrem validar-ho d'igual manera. Per això comentàvem això, que si esteu a la plataforma és un element de valor que es considerarà. Però bé, també és cert que si evidencieu que esteu fent un voluntariat participatiu en el marc del territori adreçat a persones d'aquí, doncs també ho considerarem igual i per tant per a nosaltres és un element de valor. Altres aspectes, bé, respecte als objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030, aspectes de sostenibilitat, innovació i eficiència des del punt de vista social, especialment preservació de la vulnerabilitat, i bé, clar, també parlem de cultura, doncs quan fem cultura, educació i fem esport inclusiu, participatiu i integrador, doncs per nosaltres és molt valuós. Per tant, us estic donant pistes d'aquelles coses que creiem que són d'elevada valoració o vàlua per nosaltres i que es consideraran a l'avaluació de cadascun dels projectes. Recordeu que és una convocatòria de lliure concurrència, que us presentareu moltes entitats i que nosaltres avui estem molt contents perquè presentem una proposta amb una dotació molt elevada i sabem del cert que treballeu molt i molt bé i que ens ho posareu molt difícil. El drama el tindrem el dia que fem la relació de projectes amb les valoracions i haguem de descartar projectes perquè, lamentablement, tot i haver ampliat el fons o els fons de dotació d'aquesta convocatòria, doncs no podrem arribar a tots els projectes. I què ens passa? Doncs que pràcticament tots els projectes són extraordinaris, tots són molt bons. No us deixarem de dir que us animem a participar i que us animem a continuar treballant en projectes que tinguin retorn. I que si no és en aquesta convocatòria, si ens coneixem, ens tenim proximitat, qui sap si demà no podem organitzar qualsevol altra activitat o podem trobar un element, una sinergia, un contacte o un algo entre entitats que ens permeti tornar a picar a la porta i dir-vos, escolta, allò que teníeu en mans ho he pogut fer, no ho he pogut fer, podem parlar i per què no, pensar en arbitrar algun mecanisme que ens apropi de nou i que ens permeti fer realitat la vostra il·lusió de posar en funcionament projectes. Vull dir que el món no acaba aquí a la convocatòria, que hi ha més possibilitats i que d'alguna manera som sensibles també a aquestes possibilitats. Musicveu és un projecte cultural i gràcies al coneixement del que ens ensenyeu, cada any podem tornar a pensar en entitats, tornar a pensar en projectes que requereixen d'un impuls especial i bé, en els darrers anys les entitats han passat per la convocatòria, o sigui, tot el que passa per Musicveu ha passat per la convocatòria i potser no ha estat seleccionat. Per tant, penseu no només en el present, sinó també en el futur i en la possibilitat d'això, de compartir idees i de compartir projectes tan macos com els que feu sempre i que ningú es desil·lusioni en el cas de que una vegada surti la resolució, si no estic a la llista no vol dir que no estic fent un bon projecte, vull dir que, i si és així, hi haurà més oportunitats. La gràcia tot plegat és que ho pugueu manifestar i que si ens arriba puguem valorar-ho en present o en futur. I complementant una miqueta, si em permet, Joan, el fet de conèixer aquestes iniciatives, molts cops conèixer iniciatives, conèixer entitats i conèixer entitats del territori, persones, ens apropen a vosaltres d'una manera tan excel·lent com que potser projectes que s'han presentat a la convocatòria no han pogut rebre el suport i no s'han pogut realitzar en el marc de la convocatòria, però tenint aquest coneixement, compartir-lo, coneixes una entitat, coneixes una necessitat, coneixes un ajut en què es pot incórrer, xerrar, el boca-orella, s'han dut a terme iniciatives que hem conegut des d'aquí i que hem facilitat aquesta sinergia i aquesta xarxa. O sigui que, reiterem, animar a presentar-vos. Hi ha entitats que han rebut el suport d'aquesta convocatòria en més d'una ocasió. Hi ha entitats que s'han presentat i encara no han rebut. Hi ha entitats que l'any passat era la 6a edició i van rebre per primera vegada i es havien presentat a cada edició. Llavors, una miqueta reforçar aquest missatge.
Passem a llegir una altra pregunta. L'Ester Luna ens comenta: bona tarda, moltes gràcies per tota la informació i el detall, gràcies a vosaltres també per estar aquí. Tinc una pregunta: com cal justificar la col·laboració entre entitat i grup de recerca? Passem al micro, Guillem. Esther? L'Ester, sí. L'Ester. D'acord, mira, hi ha dues formes de fer-ho, d'acord? En primer lloc, ens heu de demostrar que hi ha un conveni de col·laboració des de almenys fa 2 anys, d'acord? Això és una prova, però també a la sol·licitud en si mateix demanem una miqueta que ens expliqueu quina és aquesta col·laboració i com s'ha donat, d'acord? No volem, d'alguna forma, no volem, prioritzem aquelles col·laboracions ja sòlides, d'acord, que no es donin ex novo per aquesta convocatòria, sinó que d'alguna forma creiem que el fet de que hi hagi aquesta col·laboració des de fa almenys 2 anys és una mica garantia d'èxit, no? De que aquesta col·laboració funciona, de que us enteneu i que, que els projectes en si tenen sentit. Llavors, per una banda, aquest conveni de col·laboració i per l'altra, explicar-nos una miqueta quina és aquesta col·laboració, si es tracta d'aixecar fons, si participeu més enllà d'això, si no sé, si potser feu algun tipus de recollida de dades més petita des d'aquí al Penedès i després per un grup de recerca que té treball de més gran escala, llavors una miqueta en aquest sentit. No sé si tenim més preguntes. Jo, permet-me que faci un comentari en relació amb aquesta pregunta. Esther, al igual que quan estudiàvem el voluntariat i vam estar 2 anys i partíem d'un escenari en el que pensàvem que tothom complia amb la normativa i tothom feia les coses molt ben fetes i que tothom tenia un pla de voluntariat i feia assegurança, i la realitat ens va mostrar que de vegades, com diuen els meus fills, de vegades les fades, doncs de vegades les coses no són com un pensa. Entenem que el tema del conveni, tot i que és una exigència des del punt de vista de prevenció de blanqueig de capitals, des del punt de vista de compliment normatiu, des del punt de vista de vincles econòmics entre entitats i altres fonaments legals que us podria aquí enumerar una darrere l'altra, també entenem que de vegades es fan les coses més per cor que per cap, o a través del cor que a través del cap. I en aquest sentit, ja des que ho vam presentar-ho ahir fins avui, que no ha passat més de 24 hores, ja hem tingut alguna interacció en aquest sentit amb alguna entitat i hem pogut veure que en alguna ocasió no s'està complint estrictament amb aquesta normativa exigible de conveniar aquestes col·laboracions quan es capten o recapten recursos econòmics per impulsar una investigació, sobretot biomèdica. Clar, això ens ha inquietat una miqueta, perquè coneixem de les obligacions legals que et porta tot això al darrere. Però clar, també entenem que aquest formalisme us ha de poder aturar, perquè si és una cosa que estàveu fent, bé està que normalitzeu a partir d'aquí, i si això serveix per normalitzar la vostra relació, serà meravellós, i que extengueu un conveni des d'allà. Si d'alguna forma o una altra acrediteu de l'existència d'aquesta col·laboració fefaentment, amb aportacions documentades, rebuts, recursos documentals que puguin ser justificables, o fins i tot una declaració responsable signada per part de les dues entitats conforme és fefaent que hi ha hagut aquesta aportació, col·laboració durant més de 2 anys, 2 anys o més, nosaltres això ho acceptarem com a conveni. Ara, això sí, s'haurà d'aportar també el conveni, encara que no estigui formalitzat des de fa 2 anys, un conveni que normalitza aquesta relació entre les dues entitats, ni que sigui a partir d'ara. És a dir, resumiendo, si es fa el conveni abans que clogui el període o que finalitzi el període de presentació de la convocatòria i es fa una declaració responsable aportant justificacions de que hi ha hagut intercanvis econòmics relacionals d'impuls d'ajut entre dues entitats, nosaltres ho validarem com a permissible. Però això sí, volem veure el conveni fet, encara que sigui ara.
Vale? Això és una flexibilitat que li donem amb aquesta convocatòria, que és la primera, i que entenem que tenim que fer-ho perquè d'alguna manera també ajudem a normalitzar aquestes relacions. Evidentment, doncs, sobre la marxa i a partir d'aquesta convocatòria, si continuem amb aquesta mecànica, quan ja estigui més madura aquesta línia, ja no serà així, però sí que creiem que és important i per tant doncs, ho considerem d'aquesta manera. Volies dir alguna cosa tu, Judit? No, en aquest sentit és correcte i sobretot tenir aquestes evidències i aquesta carta de declaració responsable, perquè sí és cert que moltes col·laboracions en aquest camp, sobretot de recerca i investigació, hi ha persones que coneixen els projectes, que col·laboren, però que realment no tenen estipulat aquesta aliança o aquest conveni a nivell tècnico-legal, si es pot dir, d'alguna manera, per funcionar. Tributari i d'exigència en matèria de blanqueig de capital. Imagineu-vos un intercanvi, un flux de diners significatiu que es produeix entre entitats. O sigui, s'ha de saber l'origen dels fons i el destí dels fons. Per tant, clar, per molta bona voluntat que fem, si no hi ha un conveni, un document, un suport tècnico-legal, home, fer liberalitats sense entendre l'origen i el destí del fons és una il·legalitat o una legalitat. Per tant, no volem que això tingui aquest camí i per tant doncs estimularem que això agafi el camí de la normalitat. Està clar. I que tampoc sigui un impediment per presentar-se el que és la modalitat. També reiterem i diem que aquesta nova modalitat, com totes les altres que hem anat implantant en la convocatòria, és el primer cop que la traiem, és veure quin impacte, i tal com diu la convocatòria, una de la missió dels objectius d'aquesta convocatòria és atendre els reptes que planteja la societat, i com a tal ens anem adaptant i anem moldejant la convocatòria, anem moldejant també en deteniment als reptes i en deteniment a les entitats i en deteniment a les necessitats del teixit social. Aquí faig una mica d'incís, és una convocatòria que sempre l'hem volgut posar fàcil per vosaltres, per les entitats i per totes les organitzacions que es puguin presentar. Hem creat aquests formularis que ens portem 6 edicions, aquesta és la 7ª, i que funcionen molt bé, on es marquen uns camps bàsics i objectius i únics en els quals s'avalua l'entitat, s'avalua el projecte i s'avalua tota l'activitat que desenvolupa. I a partir d'aquí no heu de redactar res més que aquest formulari. Després sí que es demanarà totes les exigències a nivell també d'estar al corrent de seguretat social, que ara en un principi no es demana, però que les entitats heu de tenir la certesa que en el cas que sigueu entitats seleccionades això ens ho facilitareu i ho teniu disponible i que esteu dintre criteri. Llavors, una miqueta és posar el focus en això. Les bases són senzilles d'implementar. Molt fàcil. Hem anat sempre a intentar trobar la màxima facilitat en tota la definició i en tota l'operativa, però és veritat que s'ha de complir. S'ha de complir i les bases són comunes a tothom, comunes a tothom dintre de cadascuna de les seves línies, però aquest any són línies totalment diferents d'acord amb la naturalesa de cadascuna dels ajuts i dels projectes i tipologia de projectes. Però sí que és cert que, al igual que hem d'actuar en transparència, hem d'actuar amb criteris normatius de base i per tant s'ha de complir amb aquells requeriments que inclouen les bases en quant a retorn documental i a compliment en els terminis, sobretot, insisteixo, perquè ens hem trobat també amb entitats que veniu una setmana més tard i no és just que si s'ha fet un esforç per part de tots per arribar a la data límit, doncs que hi hagi després algú que, mira, em sap molt de greu, però si veniu una setmana més tard, lògicament esteu fora del termini. I aquestes coses s'han de tenir en compte, al igual que qui no pot justificar allò que s'està demanant. Si realment no estem complint amb les bases són comunes per tots, per tant intentem complir-les. Si no, plantegem-ho abans, si hi ha algun dubte, parlem-ne, nosaltres fem una validació formal abans de passar amb els companys de Pere Tarrés tot el material, però lògicament les bases estan per complir-les, i sobre la marxa de l'aprenentatge que hem anat tenint durant totes aquestes edicions, quan hi ha hagut alguna cosa que pensàvem que era algo que poder excedia del que requereix o que no era necessari, hem anat limitant i reduint, però d'alguna manera el que tenim actualment ja està bastant madur i creiem que és el que ha de ser.
Joan, donem pas a una pregunta. La Núria de l'associació Cetàcia té la mà alçada. Núria, si et vols activar el micro. Hola, bona tarda. Què tal? Hola. En primer lloc, moltes gràcies per tota la presentació, que com sempre serà de molta ajuda, i també gràcies per les anteriors convocatòries que, com sabeu, han sigut beneficiaris del passat. Llavors, jo tinc dues preguntes en aquest sentit. Primer és que, com a anteriors beneficiaris, si hi ha algun tipus d'inconvenient o de trava, perquè encara no hem tancat el projecte anterior, llavors no hi ha una justificació, no hem pogut acreditar, diríem que en complet, llavors hi ha algun tipus d'entrebanc en cap a això? Si resultes seleccionada, Núria, tindràs doble feina. Acabar el projecte que tens a mans i començar un de nou, o sigui que serà fantàstic. No hi ha problema, l'únic que sí que és veritat que, lògicament, amb aquelles entitats que no hagin tingut mai, que no hagin estat sol·licitant sí, però no seleccionades mai, els donem una petita puntuació addicional. Però evidentment les entitats que es presenten i que es presenteu i us torneu a presentar i presenteu un altre projecte d'innovació social, mediambiental, cultural, de recerca meravellós, doncs escolta, si dels paràmetres que tenim definits amb els companys de Pere Tarrés resulta que teniu una puntuació de 100, doncs escolta, estareu al capdavant i torneu a ser sol·licitants i seleccionats. Per tant, endavant, xapó, i nosaltres encantadíssims i contents de que així sigui. L'únic incís que es fa aquí és que les entitats que ja heu estat seleccionades en anteriors edicions us podeu tornar a presentar amb un projecte diferent al que heu presentat. Perquè aquesta convocatòria el que pretén és ser un impuls, tant com diu el seu nom, ser un impuls de noves iniciatives, ser un impuls de continuïtat d'iniciatives que ja té l'entitat, però que es volen dur d'una forma diferent. Quan parlàvem d'innovació, de quina manera podem innovar en els projectes i en les activitats. Llavors, podeu presentar-nos un altre projecte, però un projecte diferent, o que realitzi l'activitat de forma diferent a el que heu estat fent fins ara. D'acord? Sí, genial. I gràcies. I l'altra pregunta que tenia tampoc té massa a veure. Era un poc una pregunta i un poc preocupació, perquè nosaltres ens hem trobat que, tot i que som una entitat que estem 100% basada en el voluntariat, no hem acabat de saber encaixar-nos dins de la vostra proposta de voluntariat de PINAE, que sí que ens van presentar quan m'ha presentat la proposta d'això i és interessant, però nosaltres, al ser un voluntariat, com ens diríem, de llarg termini, pot ser, no tan puntual, no hem sabut com encaixar-nos. Llavors, com podríem fer d'alguna manera per demostrar o de no perdre aquesta oportunitat de demostrar que efectivament som una entitat dependent del voluntariat, simplement és que pot ser per la nostra casuística no... La plataforma no és exclusiva. La plataforma no... A veure, la plataforma l'ha desenvolupada, però és vostra. O sigui, la plataforma del voluntariat no és de PINAE, és vostra. O sigui, és de les entitats que esteu adherides i vosaltres sou els que maneu, teniu usuari, podeu accedir a evolucionar amb crides i definiu els criteris que heu de seguir. L'únic que fa la Fundació és oferir-vos una finestra perquè podeu sortir i de retruc ajudar-vos a trobar el camí de la normalització. És a dir, que us ajudem a que si no teniu pla de voluntariat el tingueu i el tingueu ben fet, que tots els voluntaris que us venen estan assegurats amb assegurança d'RC i d'accidents, que se certifiquen les hores en el cas de les persones que busquen una experiència professionalitzadora, que se'ls dona el justificant adient, que se'ls fa la formació bàsica exigida i d'alguna manera us ajudem a normalitzar-ho. A partir d'aquí, usuari, plataforma, us feu amics i comenceu a fer crides. L'avantatge de la plataforma és que concorrim o convergim una sèrie d'entitats, entre les quals també hi som nosaltres, que també fem voluntariats, i el que fem és que podem arribar a compartir persones, o sigui que les persones no és que els compartim, és que ells se'n gaudeixen de totes les crides de totes les entitats que estem a la plataforma. És a dir, que jo, si jo vull participar en una activitat puntual o de recurrència que organitza l'associació Cetàcia i tu fas crides, doncs jo, com que ja soc voluntari, no, Judit? M'apunto i faig aquella crida que tu estàs fent, al igual que puc fer una crida amb Autisme en Futur o puc fer una crida o participar en una crida que fa el CEP o qualsevol altra entitat, perquè tinc temps el que cap de setmana o el que ve o el que sigui i m'agrada treballar en l'àmbit de preservació marina, preservació de la fauna, la flora, el medi ambient, suport a famílies o allò que es proposi, saps? De totes maneres, si no esteu a la plataforma, que no és obligatori,
sí que ho recomanem, perquè així per nosaltres és més fàcil identificar qui sou i què feu voluntariat si esteu a la plataforma. I ens acrediteu que esteu fent voluntariat, doncs per nosaltres també serà una puntuació a considerar. El que volem és que tinguem que concorri aquesta voluntat d'estimular la solidaritat en termes de temps i entre persones, no? Sí, el que volia era com podem acreditar aquest voluntariat. Dintre del que és el formulari hi ha un apartat que com a entitat heu de definir quants voluntaris disposeu i explicar una miqueta. El punt 1 bàsicament és explicar l'entitat. No? I l'entitat indica quantes persones tens a nivell de recursos humans, ara no ho recordo, vull dir, t'ho estic dient de memòria, però hi ha un apartat específic del voluntariat i un apartat específic on pots ampliar coneixement. Llavors, en aquest apartat del punt 1 del formulari, on explica l'entitat, aquí pots aportar l'explicació, doncs tenim un equip de tants voluntaris propi, en el qual doncs i aportar el pla de voluntariat. I aportar el pla de voluntariat de l'entitat com a element adjunt. Sí, és cert que no es demana documentació, a no ser que siguin factures pro forma en cas d'haver de comprar material. Si teniu un pla de voluntariat també deveu estar inscrits en el registre de voluntariat de la Generalitat. Per tant, si ens acrediteu aquesta inscripció, doncs cap problema. Exacte. Això és la pregunta. Gràcies. Perfecte, doncs ja està. Hi ha alguna altra qüestió? L'anem a llegir. Tinc un dubte respecte a la justificació de les despeses. S'entén que s'hauran de presentar les factures generades directament arran de l'execució del projecte, oi? En el cas de les despeses d'estructura i de gestió de l'entitat poden ser generals, hi ha algun límit al respecte? Això ens ho diu en Joan. Sí. Vale. Això també ho tenim una miqueta explicat al webinar que vam fer l'any anterior, d'acord? A veure, hi ha dos moments. El primer moment, que és la sol·licitud, i després hi ha el moment, tres, l'execució i després la justificació, d'acord? Llavors, com tu comentes, Joan, les despeses d'estructura és una bona forma de justificar l'aportació de l'entitat cap al projecte, d'acord? Llavors, hi ha algun límit? Una miqueta de... Les despeses han d'estar directament relacionades amb el projecte. Què vull dir amb això? Doncs que per fer el projecte, si tinc persones contractades, necessito algú que em faci nòmines, d'acord? Llavors, la persona que està fent administració, si una part del seu temps la dedica a fer aquesta tasca concreta que es necessita pel projecte, doncs pots justificar aquesta despesa com a aportació pròpia, d'acord? Amb una mica de criteri, d'acord? Hi ha un apartat on us demanem una miqueta que ens ho demaneu. Per exemple, no seria correcte si teniu, si esteu pagant un lloguer d'una sala que no feu servir per dur a terme el projecte, doncs no en justifiqueu això com a aportació pròpia, d'acord? Si és un lloguer que vosaltres esteu pagant ja per fer diferents activitats i entre elles s'inclouen les activitats del projecte, doncs sí que podeu justificar part d'aquest lloguer per justificar els recursos propis, d'acord? Llavors, una miqueta, tingueu això en compte a l'hora de fer la sol·licitud, perquè a l'hora d'aportar aquestes dades, aquestes nòmines, aquests contractes de lloguer, el que sigui per justificar aquesta aportació, s'ha de correspondre amb el que ens heu dit que amb els conceptes que ens heu dit que vosaltres aportàveu. Llavors tindré clar aquest doble moment, la sol·licitud i després. Molt bé, Guillem. Jo estic aquí, llevo el micro. Una altra pregunta, l'Ester ens fa l'Ester Luna. D'altra banda, si el grup de recerca és de fora de la vegueria Penedès, però l'entitat és de la vegueria, la recerca pot tenir la seva aplicació geogràfica al Penedès, correcte? O no? Sí o no? A veure, en principi sí. Sí, en principi sí. Sí, aviam. Clar, quan estem parlant de recerca biomèdica, si estem parlant de la investigació per la cura de l'ELA, si estem parlant de la investigació d'una malaltia degenerativa, si estem parlant de qualsevol altre tipus d'investigació biomèdica, òbviament tindrà un abast universal, i universal també impacta en el territori i en les persones del territori. O sigui, és que clar, és que estem pensant en una tipologia d'estudi que es farà sobre un
perfil genètic, biomèdic relacionat amb un col·lectiu social que es troba a l'Himalaya, doncs et diria, home, doncs va ser que no. O sigui, la idea és que sigui una finalitat que ens apropi a les persones i al territori. D'acord, en principi s'han acabat ja les preguntes. Teniu alguna pregunta més? Tant al xat no n'hi ha cap, no ve cap mà alçada. Us hem tornat... Alba ens comenta, quan parleu de despeses honoraris professionals, entenc que esteu parlant de les despeses de personal directe que fa la intervenció, oi? Sí, exacte. Sí, exacte. O sigui, en el cas de A, B i C estem parlant d'aquests. És el que, com un exemple similar al que he comentat abans. Honoraris són els de les persones que participen en la recerca. Pot ser que l'entitat estigui pagant honoraris a professionals que no estiguin participant en la recerca. Llavors, el que volem dir és els que estan participant al projecte d'intervenció, o, en el cas de la modalitat D, són els professionals que estaran duent a terme i executant la recerca. Llavors ens referim a això. Sí, no sé si Molt bé. D'acord. Us hem posat aquí, no tinc micro ni càmera, perdó, una altra pregunta. Volem demanar ajuda per un projecte cultural de reintroducció d'una dansa patrimonial. Sí, cap problema, és un projecte que encaixaria ben bé dintre de la modalitat B, cultural i artística. De fet, hem tingut col·laboracions de projectes a nivell d'arts escèniques i de teatre, sobretot també en el formulari. Si ens detalleu l'impacte que té en la societat, per exemple, si feu aquesta recuperació d'aquesta dansa i incorporeu persones amb risc d'exclusió, persones amb discapacitat, teatres amb persones amb discapacitat, per exemple, o amb diversitat funcional o amb algun tipus de diversitat, doncs això és com un plus en el projecte, però la convocatòria és un paraigua molt ampli d'activitats en el qual qualsevol projecte d'una entitat de l'economia social pot entrar. Llavors aquí ens podem trobar diversitat de projectes i d'opcions. Sí. Judit, és que m'has llegit exactament la ment, volia dir exactament això. És un molt bon exemple de com una pràctica que pot ser cultural li podem donar el tom des del punt de vista de la innovació i dir, doncs, això, amb aquests tipus de col·lectius. O diem, mira, incorporem aquesta dansa i, no sé, potser hi ha alguns àvies del Penedès que inclús l'havien vist ballar, llavors fem unes sessions on aquests avis ens expliquen i els joves escolten, fem alguna cosa intergeneracional. Una miqueta això és el que volem que passi, que li doneu un tom a aquestes relacions d'enxarxament, amb aquests temes d'innovació, d'impacte social que puguin impactar diferents col·lectius, i això també és el que valorarem a les propostes, així que molt en la línia del que diu la Judit. Sí, i complementant l'explicació que ha donat en Guillem i que, Daniel, ens estàs escrivint també a l'hora que t'estem contestant, no? Diu, aleshores ens trobem que aquí un Punts és una gran entitat, una federació local de balls i danses, però a nivell comptable, per poder concórrer subvencions a administracions, heu hagut de canalitzar una associació de les 6 que estan federades. Sí, és a dir, aquí es valoren les sinergies i ens ha passat que hi ha projectes que comparteixen 3 o 4 entitats, però que és una la que lidera i és una la que signa el conveni en cas de ser seleccionada amb la Fundació Pinae, i és aquesta la que té la responsabilitat d'executar-lo, de vetllar que tot es dugui a terme correctament i després de justificar i d'atendre les factures. Llavors s'ha de trobar el mecanisme, s'ha de trobar l'opció de realitzar-ho, però sí, és possible. Segur que és un projecte molt xulo, Daniel. Presenteu-lo que el coneixem. Perfecte, moltes gràcies. Molt bé.
Gràcies a tots. Si no teniu cap dubte més, podríem donar ja per tancada, portem ja 1 horeta i 20 minutets. Esperem que aquesta sessió hagi set d'utilitat. La trobareu a partir de demà en el canal de YouTube de la Fundació, a pinae.cat/convocatòries. Compartiu amb qui creieu convenient, torneu a mirar, mireu els webinars anteriors que segurament us donaran respostes a alguns dubtes. Hem incorporat també l'apartat de fax, hem incorporat algunes preguntes que ens havíeu anat fent, sobretot en l'anterior convocatòria. Les fax estan renovades, doneu-los una ullada i us animem sobretot a participar. Qualsevol dubte que tingueu també ens podeu escriure per correu electrònic. Sí. Sobretot això, no tingueu por i presenteu-vos i compartiu-nos els projectes, i si teniu algun dubte també teniu el canal directe a través del correu electrònic, convocatòries@pinae.cat. I bé, serà un plaer un any més conèixer tots aquests projectes i tant de bo que puguem desenvolupar-los junts. Moltíssimes gràcies, Guillem, Judit, el Carles, que no el veieu, que està aquí darrere, que ens ajuda en la part tècnica, i a tots vosaltres que us heu connectat. Gràcies per tot.